A mi, quan el Partit Popular parla de senyes d'identitat, em posa a tremolar, perquè el Partit Popular ha tingut el dubtós honor de que una senya d'identitat dels valencians, i que quan vas per ahir parlen de senyes d'identitat, sempre s'associa el poble valencià a corrupció. Nosaltres ho hem denunciat avui en un vídeo que hem posat per ahir, que es diu 8 apellidos valencianos, d'alguna manera denunciar aquesta senya d'identitat que quasi acaba imposant-se. Mire, a mi quan parlen de senyes d'identitat parlem de, o de cultura em parla de pressupostos. Una senya d'identitat dels valencians, les bandes de música. L'altre dia em vaig reunir amb ells i em diuen que la Federació d'Entitats Musicals Valencianes, que agrupa 540 societats musicals, 200 i pico escoles reglades i 200 i pico no reglades, rep la immensa quantitat del Ministeri de Cultura de 7.000 euros. 7.000 euros. 500 bandes de música, 400 escoles. Això és el que dedica el Ministeri de Cultura a una senya d'identitat nostra. Si parlem del Palau de les Arts, mirem el que rep el Teatre Real de Madrid, el que rep el Liceu, el que rep la Maestranza de Sevilla, i mirem el que rep. Mirem l'IBAM. En definitiva, jo crec que els valencians, quan parlem de senyes d'identitat, el que hem de parlar és com rebaixar l'IVA de les nostres festes, dels nostres músics, dels nostres pirotècnics, dels artistes faller. Això és treballar per les senyes d'identitat, això és treballar per la nostra cultura. Jo crec que els valencians hem de pensar menys en ofrenar i fer, com diu una estrofa també de l'himne, valencians en peus al sense d'una vega. Bé, jo quan he sentit l'anunci que s'anava a rebaixar l'IVA cultural, m'ha eixit un tuit del cor. Ja vienen los Reyes Magos. Perquè no ho havien fet en tota la legislatura i ho fan ara a 3 dies de les eleccions. Recordar-li a la senyora Bastida que Compromís va presentar una proposició no de llei justament per a rebaixar l'IVA cultural de les festes del nostre poble. Concretament a les falles, a les fogueres, a les gallades, als moros i cristians, als pirotècnics, als músics. Quin va ser el vot del Partit Popular? En contra. I ara que ve la campanya electoral, el regalito. Home, això no és seriós, per l'amor de Déu.